Des de l'Ajuntament de Fonollosa hem impulsat les obres d'urbanització del carrer de les Escoles del poble de Fals, una autèntica transformació de la zona i renovació urbana d'aquest eix central que aglutina els serveis i els equipaments com el consultori mèdic, el casal del poble, la zona esportiva o el parc infantil. Hem creat aquesta zona específica per vianants amb aquesta plataforma única que pacifica el trànsit i retorna l'espai als ciutadans i a les ciutadanes del poble. Un espai preparat perquè la gent en pugui gaudir, perquè s'hi puguin desenvolupar les festes del poble i sigui el punt neuràlgic d'infants, joves, adults i persones grans. Hem complementat aquesta actuació amb l'asfaltatge de bona part dels carrers del poble, amb una inversió total de més de 830.000 euros, que ha estat possible gràcies a la col·laboració de la Diputació de Barcelona i la Generalitat de Catalunya. A més, hem instal·lat el primer carregador per vehicles elèctrics al nostre municipi, aquí, just al costat d'aquest eix de connexió que és la C25. Des de l'Ajuntament de Fonollosa continuem amb el compromís de millorar la qualitat de vida als nostres pobles i al nostre municipi.